Hola, com estan? Si tu no pots decidir com ensenyes a les teves escoles, ni posar un impost als bancs, ni ajudar els que passen fred, ni penjar una bandera en un lloc públic, ni pagar als farmacèutics, ni assegurar l'atenció a la dependència perquè no pots disposar dels diners del teu esforç fiscal, si no pots votar el teu estatus polític per decidir la teva relació amb l'Estat, si s'inventen idiomes per negar que el teu es parla a altres llocs de la península, si fins i tot t'avisen que igual prohibeixen xiular l'himne per llei, tens algun motiu per pensar que vius en un estat que val la pena? President Mas, senyors Junqueras i Fernández, senyor Herrera, senyora Colau, a què esperen? A què esperen a fer un senyal d'unitat davant un mur que sabem que podem saltar si agafem impuls col·lectiu? Entenc que aquests dies els partits van a la seva, estan posant condicions entre ells per pactar després de les municipals, s'estan llepant les ferides pels resultats. Sabem que ja van intocats perquè Mas i Junqueras es van malfiar l'un de l'altre en el camí del 9-N, en el que van arribar a cridar-se, i que van reprendre el camí post-9-N gairebé arrossegats. Sabem que estan preparant llistes per separat, o sigui, fitxant gent, fent estratègies separades per guanyar. Sabem tot això, és la lògica de la política. Però si, malgrat l'evidència que aquestes eleccions s'estan preparant cadascú a casa seva, Mas, Junqueras i Fernández insisteixen a dir que les eleccions del 27-S seran plebiscitàries, és a dir, si li donen el rang d'un referèndum que l'Estat no autoritza, han d'aconseguir que ho siguin de plebiscitàries, començant perquè ho semblin. I ara no ho semblen gaire. No n'hi ha prou amb un punt en comú al capdamunt del programa electoral. Bona part del país ha entès que això no pot continuar així, que qui governi en el futur no podrà aplicar cap programa perquè quan vulgui fer un pressupost o aprovar una llei estarà lligat de mans. La relació política entre Catalunya i Espanya és insostenible. Poden, si us plau, mostrar un mínim d'unitat davant un màxim d'hostilitat política de l'Estat? Entenen que hi ha tres quartes parts de la gent que vol votar, uns 2 milions de persones que van votar sí, que calen 300-400 mil vots més per guanyar de manera homologable a Europa? Queden 117 dies, menys de 3 mesos, pel 27-S. Comença a ser urgent que els ciutadans veiem alguna cosa més que no pas preparatius electorals de partits. Mentrestant, afortunadament, el país encara treballa i treballa en l'excel·lència, com el Germán Roca, que hi van tornar a situar el seu celler com a millor restaurant del món. No es perdin l'article que el director de la revista Cuina, Josep Socarrats, ha escrit avui sobre aquesta llista que qualifica d'una mica estrambòtica i n'explica la cuina, i mai millor dit. Hores abans de la gran nit, Joan Roca ja ho anticipava. Passi el que passi, el celler de Can Roca és una marca global i ho continuarà sent. El celler és molt més que el millor restaurant del món. És l'herència d'uns pares per la passió per la cuina i per Girona. Ho van recalcar quan van pujar a l'escenari i van dir, sou molt generosos, i quan van acabar el discurs amunt Girona, tot recordant que el Girona, a més, pot pujar primer aquest diumenge. El celler s'ha fet global amb una marca local. Pagesia, creativitat, han portat els tres germans a excel·lir en cadascun dels seus camps amb el denominador comú de la humilitat, de la passió, de la feina ben feta. Un somni fet realitat, la història d'uns germans que van somiar en gran mentre feien els deures escolars entre olles gegantines i van saber fer aquest somni realitat. O sigui que, senyors Mas, Junqueras i Fernández, no estaria de menys seguir l'exemple de Josep, Joan i Jordi Roca. Que tinguem un bon dia. La Caixa ha patrocinat aquest programa.